Hem vist la plaça Catalunya reivindicativa. L'hem vist festiva. L'hem vist esportiva. L'hem vist inundada. Nevada. I hem vist la plaça Catalunya elegant. I això que és una plaça relativament jove. El seu naixement és fruit dels excessos del riu la nit de l'11 al 12 d'octubre de 1962. La força de l'Unyà es va endur al pont del Pes de la Palla i tota aquella zona va quedar molt malmesa. Immediatament les autoritats van veure que aquella catàstrofe els obria la possibilitat de recuperar un vell projecte, cobrir una part del riu Unyà amb una plataforma. Era una idea que ja s'havia plantejat als anys 50, però que s'havia acabat desestimant perquè era molt costosa. La situació del 1962, però, era extraordinària i la gravetat dels fets requerien una solució d'urgència. Per això, el 14 de desembre, quan tot just feia dos mesos que el riu havia engolit el pont del Pes de la Palla, el ple de l'Ajuntament va aprovar el projecte de cobertura. En realitat, l'obsessió per tapar una part de l'Unyà ja venia d'abans de la guerra. El 1929, en temps de la dictadura de Primo de Rivera, l'arquitecte municipal, anomenat Joaquim Maggioni, va dissenyar un projecte de mercat cobert que s'havia de construir en una plataforma sobre el riu. El resultat del treball de Maggioni va ser aquesta maqueta que es pot veure a les imatges. El 14 d'abril del 1931, però, es va proclamar la Segona República i això també va afectar la construcció del mercat, perquè el nou Ajuntament Republicà va decidir aturar el projecte per via judicial. El resultat va ser que es van suspendre les obres, tot i que el tribunal no va inculpar els regidors que havien ocupat el càrrec en temps de la dictadura de Primo de Rivera. Finalment, quan es va haver acabat la Guerra Civil, presoners republicans van construir el mercat el 1940 al costat del baluard de Sant Francesc. Aquella zona, amb el pas del temps, s'ha acabat coneguent com la plaça del Mercat o del Lleó. I mentrestant, al lloc de la plaça Catalunya, hi havia dues rambles, la de Pi Margall o José Antonio i la de Verdaguer. La del marge esquerre era la que es deia Rambla de Pi Margall. L'origen d'aquella zona era medieval. Sembla que ja existia des del segle XII, tot i que, evidentment, amb noms diferents. Va ser l'any 1901 quan es va batejar amb el nom de Francesc Pi i Margall,
un figuerenc que va ser president de la Primera República el 1873. La Rambla Pi Margall era zona de mercat de tot tipus de productes i la zona de l'Areny, al llit del riu, era on s'hi feia el mercat del bestiar. Evidentment, durant el règim franquista no es podia permetre que els republicans donessin noms als carrers. Per això, el 1940, la Rambla Pi Margall va passar a dir-se Rambla de José Antonio, un dels fundadors de la Falange i símbol de la dictadura de Franco. En canvi, la Rambla del marge dret es va mantenir més estable. Des del 1903 va ser la Rambla Verdaguer, en honor a mossèn Cinto. Fins i tot el 1953 es va col·locar una font, obra de Josep Oler Viader, dedicada al poeta. Però el 1962, amb la construcció de la plataforma, les dues rambles, que fins aquell moment havien estat testimonis de fràgils palanques i dèbils ponts, començaven a contemplar la seva pròpia desaparició, precisament fruit d'una unió perpètua. Tal com ja hem dit, el projecte de cobrir l'Unyà tenia el seu origen gairebé 10 anys abans. El 1953, l'Ajuntament va promoure l'organització del barri de l'Hospital. En aquest context, va ser el 1958 quan es va plantejar la idea de crear la plataforma. Tot i això, es va acabar descartant, primer perquè era excessivament car, però també per les moltíssimes traves burocràtiques per realitzar-lo, perquè els rius eren de titularitat estatal. Però els aiguats del 62 van ser l'ocasió propícia. A més, es va aprofitar la situació per acabar de reestructurar tota la zona de la Rambla de José Antonio i de l'Hospital, enderrocant algunes cases i el convent dels mínims. Al llarg de més de 3 anys, les obres de la plataforma van marcar el ritme de la ciutat. S'estava molt pendent de com evolucionava el projecte i, finalment, el 3 de febrer de 1967, l'obra bàsica ja estava enllestida. Aleshores va ser quan es va decidir col·locar un brollador a la part central. Només quedava un petit detall. Quin nom se li havia de posar a la plataforma? Això ho va solucionar el tinent d'alcalde de Governació, Julián Arenas Cárdenas. Al ple del 8 de setembre de 1967 va demanar, a títol personal, que es digués Plaça de Catalunya. Una de les justificacions a la seva petició va ser que Girona ja tenia una plaça d'Espanya, just davant l'estació de tren. Només una persona vinculada al règim podia fer una petició com aquella i ser acceptada sense problemes. A partir d'aquell moment, la plaça de Catalunya es va convertir en un punt emblemàtic de la modernitat que volia transmetre el franquisme i apareixia a tots els reportatges de l'època. Una modernitat que a finals dels 60 i a principis dels 70 es traduïa en la construcció de gratacels. Alguns sense autorització, com aquest de 10 plantes que es va aixecar a la plaça de Catalunya. Després de molts anys de litigis, es va ordenar que s'enderroquessin 6 plantes per deixar-ne només 4. Ara l'edifici no desentona gens amb el seu entorn arquitectònic.
La veritat és que la plaça de Catalunya és un espai que sempre ha provocat debat. Fins i tot l'any 2003, quan ja gairebé en feia 40 que la plaça era una realitat, va ser un dels temes que va aparèixer als debats de les eleccions municipals. La part que va del pont de pedra cap a la plataforma, fixeu-se que no és la imatge identitària de la ciutat. El ciment a sobre el riu trenca la imatge d'identitat de la nostra ciutat i trenca la imatge de l'actuació conjunta, harmònica, respectuosa i opino que ben feta, que s'ha fet de reconstrucció de tot el barri vell de la ciutat. Aquesta nova plaça Catalunya, com a un espai ben diferent, un espai que no tindrà les columnes a sota per reduir el risc d'inundabilitat i al mateix temps doncs, poder fer una bona urbanització d'un espai que jo crec que ha de ser aquest gran saló d'entrada al barri vell. De moment, però, la plaça de Catalunya continua existint i els gironins la continuen fent servir. Thank you.